Molt bé, doncs bona tarda. Avui ens acompanya el Rafael Prades. El Rafael Prades és periodista, consultor de comunicació, ha treballat i col·labora en nombrosos mitjans de comunicació. També va ser regidor de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona pel PSUC entre el 1979 i el 1983. També ha estat director de Comunicació i Relacions de l'Àrea Metropolitana de Barcelona i assessor a diferents empreses i institucions. Això a grans trets perquè el currículum és llarg. Moltes gràcies, sí. Aleshores, per començar, jo crec que la política ens obliga avui una mica a preguntar-te quina anàlisi fas del resultat de les eleccions del Parlament. Home, és una pregunta fàcil, al revés. Quin anàlisi? Home, constato que jo crec que es pot constatar que a Catalunya hi ha una majoria partidària de la independència, en grans termes, però que hi ha una minoria majoritària, també, jo diria, partidària de trobar una solució al conflicte que hi ha plantejat. Que hi ha un conflicte, crec que és evident, una situació que cal resoldre. Però, diguem-ne que tot el que fins ara sabem de com es forma el govern, de les negociacions que hi ha, no presagien que tinguem un govern que es dediqui al que crec que en aquest moment s'ha de dedicar, que és abordar els temes relacionats amb la pandèmia, la crisi econòmica, amb trobar una sortida a la situació greu en què vivim i viurem probablement en els propers mesos, i això no sembla que sigui la vocació d'aquest govern que es formarà. Em sembla que és una vocació aquest govern que té de continuar manant, continuar ocupant el poder sense, en principi, sense que sembli una altra finalitat que el poder per si mateix. No sé Entenc si pel que contesto com... la pregunta. Sí, entenc pel que comentes, per tant, que dones per fet que, encara que avui Junts per Catalunya no doni per fet el vot a Pere Aragonès, que més tard o més d'hora s'acabarà reeditant l'executiu entre Esquerra, Junts, i en aquest cas també amb la CUP, ja sigui fora o dins del govern. Però jo, diguem-ne, no es pot mai, en política, diguem-ne, no es pot jugar a la divinança, diguem-ne, perquè hi ha el perill, diguem-ne, d'equivocar-se de manera radical. En principi, a mi tot em fa pensar, diguem-ne, que el joc d'interessos que hi ha, d'interessos mutus o compartits, farà que es formi un govern d'Esquerra Republicana amb Junts per Catalunya i el suport de la CUP, que pot ser un suport enverinat, diguem-ne, perquè bueno, ja tenim hi ha el record de com la CUP va fer caure en el president Mas i com ha condicionat la vida política en moments determinats. Per tant, jo crec que això és presumiblement el que passarà ara. Poden passar altres Però, coses, poden no clar. posar-se d'acord, però jo insisteixo que crec que hi ha tant... El que s'està discutint no és tant les polítiques i què es farà i tal, sinó i quines conselleries tindrà un partit i quines conselleries tindrà l'altre partit i quin paper juga doncs, això que en diuen l'exili i, per tant, de Brussel·les. Tot això, al final, és per emmascarar que la Generalitat té un pressupost importantíssim. És un lloc amb una quantitat important de càrrecs de confiança. Per tant, hi ha doncs, molt interès, hi ha uns grans interessos al voltant diguem-ne, del que la Generalitat significa, el govern de la Generalitat. I per tant, jo crec que aquí les discussions, és a dir, qui controla els mitjans de comunicació de la Generalitat, per exemple, qui serà preponderant, Junts o Esquerra Republicana? Depèn d'una cosa o de l'altra, diguem-ne, probablement això deu ser un motiu, jo crec, de debat i de discussió entre ells, segur. Clar, això més que recomanava perquè per Junts per Catalunya, diguem-ne, perdre la presidència és perdre un element molt important. I no sé fins a quin punt Junts busca forçar una possible repetició electoral per veure si poden captar els vots del PDeCAT, que en aquest cas no han tingut representació. A mi, és possible, però és clar, això ja dic, entraria dintre de les arts adivinatòries, que no és el meu fort.
Però jo crec que de tots més seria una greu irresponsabilitat per part de Junts per Catalunya que en el moment en què s'està debatent sobre el tema de la pandèmia, en què tenim un problemes seriosos en el terreny, evidentment, econòmic i social. Ahir, em sembla que era ahir o abans d'ahir, sortien les dades de la inversió estrangera a Catalunya, que ha baixat de manera brutal en relació amb els anys anteriors i amb, fins i tot amb l'any anterior, que ja havia baixat molt. I, en canvi, doncs a Madrid ha augmentat també molt. No és perquè s'hagi de comparar sempre Barcelona o Madrid, sinó com una referència. Quan passa tot això, el tema és d'una urgència tal per un govern que ja ha estat molts mesos sense governar, és a dir, que han estat més barallant-se que governant, a mi em semblaria que seria una falta de responsabilitat anar a unes noves eleccions. I clar, si anessin a unes noves eleccions, jo crec que els partits no independentistes, i en concret, sobretot, el Partit Socialista i els Comuns, haurien de posar l'accent en la falta de responsabilitat del govern que els porta novament a les eleccions. En aquest sentit, no sé fins a quin punt Esquerra i el Partit dels Socialistes, en ser les forces més votades, haurien de fer més gestos d'acostament entre elles perquè en el futur sigui possible un govern progressista d'esquerres. Esclar, hi ha unes experiències sempre... A nivell municipal, per exemple, és una cosa, però a nivell de Catalunya és una altra. L'experiència que s'ha viscut respecte a Esquerra Republicana, en termes generals. A l'any 1980, Esquerra Republicana va frustrar la possibilitat de que Catalunya tingués un govern progressista, que era un govern liderat pel Partit Socialista, pel PSC, i amb una presència important del SUC, Esquerra, i per tant, d'Esquerra, la quota en què li hagués tocat. Però ho va impossibilitar perquè va preferir votar Jordi Pujol. Si en lloc de 30 anys de pujolisme o 25 anys de pujolisme haguéssim pogut tenir 20 o 25 anys d'una esquerra que volia refer el país i que volia construir unes noves institucions i unes noves polítiques per la majoria, probablement ara estaríem en una altra situació. Dit això, jo crec que, esclar, que aquesta seria una posició raonable de pensar que el partit més votat governa i, si no pot votar, que en aquest cas el Partit Socialista, es converteix en pal de paller d'una solució que posi en primer pla els interessos de les classes populars, els dels treballadors, de les petites i mitjanes empreses, del teixit econòmic i social del país, de Catalunya, en lloc de posar en primer lloc els seus interessos. Per tant, aquí se n'ha parlat molt de les fórmules possibles, si un govern socialista, que és molt difícil que Esquerra donés suport a un govern socialista, d'un govern d'Esquerra dels Comuns amb suport parlamentari extens dels socialistes. Clar, el tema és que entre les forces polítiques d'Esquerra, i en aquest sentit jo excloc a la CUP, perquè una cosa és proclamar-se d'esquerres i una altra cosa és actuar com ser d'esquerres. Jo crec que han de parlar, i tant de bo s'arribés a algun tipus d'acord que impedís repetir eleccions i que portés a Catalunya a una política mitjanament progressista. Rafael Prades també és vocal de la Junta de Portes Obertes del Catalanisme. Quina aportació poden fer les forces polítiques o els col·lectius que es consideren catalanistes per superar l'actual bloqueig polític i obrir una nova etapa de retrobada i de diàleg tant entre institucions com entre els ciutadans de Catalunya? Bueno, nosaltres partim de la base, la nostra entitat, que ja té 4 anys i mig, ben bé. Nosaltres partim de la base que el catalanisme té sentit quan és un catalanisme transversal, és a dir, que reconeix o veu o viu de la diversitat i de la pluralitat que hi ha a Catalunya. És a dir, Catalunya és una societat molt plural, molt diversa, i el catalanisme ha de recollir aquesta pluralitat, aquesta capacitat, diguem-ne, d'integrar sensibilitats i maneres de veure Catalunya
des de molts punts de vista. En aquest sentit, nosaltres el que hem intentat és sempre intentar tendir ponts de diàleg, de conversa, entre les el que en diem, podríem dir, les dues vores. No? És a dir, aquells sectors de l'independentisme que entenen que no poden actuar de manera unilateral, és a dir, que la unilateralitat està condemnada al fracàs, i, diguem-ne, relligant-ho amb aquells sectors, diguem-ne, que des del constitucionalisme i des d'una visió de l'estat de dret, com jo crec que ha de ser, reconeixen que s'ha d'establir un nivell de diàleg, de debat al voltant de com millorar també, diguem-ne, les relacions en un estat que és plural, que és divers, que és compost. És a dir, Espanya no és l'estat que de vegades s'imagina, doncs, la dreta i alguns sectors, diguem-ne, també a l'esquerra, per què no dir-ho, que és un estat jacobí. Jo no, personalment, jo crec que Espanya és un país molt divers, compost de moltes realitats culturals, lingüístiques. Per exemple, una de les zones d'Espanya que té més personalitat és Andalusia. Andalusia parla castellà, però ells es reconeixen en el seu propi estatut, els andalusos, com a nació, com a nacionalitat, millor, per dir-ho d'una manera precisa. Bé, doncs és un dels aspectes, diguem-ne, claríssims, de que Espanya és molt més, diguem-ne, que Madrid. Entenem per Madrid no la ciutat de Madrid, ni el poble de Madrid, ni fins i tot la comunitat de Madrid, sinó aquesta concepció centralista d'Espanya, molt vinculada a una manera, diguem-ne, de fer negocis emparats precisament en l'Estat, amb l'estructura de l'Estat, no? O sigui, el pal, quan es parla del palco del Real Madrid, de la llotja del Real Madrid, es vol dir això, no? És a dir, aquella una manera de fer política que se centra, doncs, en el centralisme i en la centralització dels recursos de l'Estat i els recursos públics per fer-ne negoci. Històricament, el catalanisme s'ha mogut al voltant de dos grans eixos. D'una banda, millorar l'autogovern i, de l'altra, participar de la governança en el conjunt de l'Estat. No sé si fins a quin punt això avui en dia es manté vigent. I, d'altra banda, clar, hi ha molts independentistes que diuen que no ha servit i no serveix de res col·laborar o participar dins el que són les institucions estatals. No sé quina reflexió o què els diríem a aquests ciutadans que pensen això. Jo el que diria primer és que em plantejaria el tema del concepte de la sobirania i de la independència. D'entrada, a mi em sembla que no hi ha cap estat en el món, potser, no ho sé, Xina, potser, suposem, o Estats Units. Però ni Xina ni els Estats Units, no, cap estat que es pugui declarar a si mateix independent, que és independent del tot. Jo crec que en aquest moment el que té sentit és parlar d'interdependència. Això a nivell d'Europa jo crec que està molt clar, és a dir, que cada país és interdependent dels altres i a Europa, sobretot, no hi ha cap, en aquest moment cap estat que tingui la sobirania plena. O sigui, cada estat europeu, inclòs Espanya, ha cedit sobirania a la Unió Europea, que no deixa de ser, o espero que sigui en el futur, una visió federal d'Europa. És a dir, per tant, a Espanya hi ha una part de la seva sobirania nacional que la cedida a un govern europeu. Per tant, parlar de la independència, en aquest sentit, allò de la independència que posa ratlles, que posa fronteres, que té exèrcits, que té, diguem-ne, aduanes, no té cap sentit. I això els mateixos independentistes ho saben, perquè aquesta és la qüestió. Diguem-ne que una persona votant, plena de bona fe, pensi que el seu país té dret a ser independent, com ho és Andorra o com ho és Àustria o Dinamarca, per posar països de mida petita, doncs això és perfectament legítim, naturalment, només faltaria. I és fins i tot comprensible amb algunes persones, amb alguns col·lectius, però que els dirigents, diguem-ne, llegits, viatjats,
de l'independentisme, diguem-ne, pensin o diguin o prometin que Catalunya es pot convertir algun dia en una república independent, això estan saben que això no passarà. Però no només no passarà perquè l'estat espanyol doncs s'hi oposi, sinó perquè la mateixa realitat dels fets, Europa tampoc volia, naturalment, però la mateixa realitat dels fets fa impossible aquesta idea decimonònica, diguem-ne, de la sobirania. En canvi, sí que crec en les sobiranies compartides. O sigui, la sobirania, no té, la sobirania la que ens, la, el trosset de sobirania que té Espanya, que té Catalunya, que té... Aquestes han d'estar compartides. És a dir, de la mateixa manera que... I en podem dir sobirania, podem dir autogovern, que ha de començar des de baix. I en aquest sentit, sóc un, diguem-ne, partidari del que preconitzava i deia i va predicar tota la vida Pasqual Maragall, que és allò, el federalisme començant des de baix, és a dir, des d'un barri. El federalisme no ha de començar a l'Estat, és a dir, la Generalitat no ha de ser centralista, subgovern de Catalunya. No, ha de començar als barris, i ha de seguir els districtes, i ha de seguir els municipis, i ha de seguir les comarques, i ha de seguir les províncies, i ha de seguir... Això, el federalisme és anar articulant en articulant espais on la sobirania, el poder, l'autogovern que tu tens, el vas compartint i el vas trebant i el vas treballant. No sé si contesto. Sí, tant i tant. El que no sé fins a quin punt Catalunya, diguem-ne, està perdent oportunitats, perquè, per exemple, la Comunitat Valenciana, Ximo Puig o Francesc Armengol estan buscant ponts amb Catalunya per articular aquest discurs federal, però sembla que Catalunya no s'hi acaba de sumar del tot en aquesta direcció, cap a una possible reforma del finançament autonòmic o millores amb l'autogovern. No sé quina opinió et mereix tot això. Jo crec que, com que si, quan tu estàs instal·lat en un relat, costa molt dir aquest relat en el qual jo m'havia instal·lat, diguem-ne, no és el que és el vàlid, sinó que ara he de canviar i he de baixar del burro, per dir-ho de manera senzilla i clara, i he d'adoptar el relat, diguem-ne, que és el que ens permetrà més o menys anar pel bon camí. Això és molt difícil. Si ja és difícil que les persones rectifiquin, quan aquesta rectificació l'ha de fer una institució, els partits, els governs, encara es fa molt més complicat, al meu entendre. Però és evident que Catalunya està perdent oportunitats, el govern de Catalunya i Catalunya en la seva totalitat, està perdent oportunitats amb aquesta tossuderia de fer veure que estem de pas, que Catalunya està de pas al Congrés dels Diputats, o que Catalunya està de pas en el Senat, o que Catalunya està de pas en els grans organismes de l'Estat. Doncs no, Catalunya no ha d'estar de pas. Catalunya ha d'estar present i tenir un protagonisme actiu. Que això no vol dir renunciar ni a la llengua, ni a la cultura, ni a les tradicions, ni a les desitjos de l'autogovern el més ampli possible. Una cosa no està renyida amb l'altra. O sigui, ara crec, en aquest sentit, per exemple, els bascos, que és veritat que tenen un sistema de finançament diferent i que, per tant, en certa mesura tenen moltes més facilitats, però, diguem, estan portant l'autogovern amb la col·laboració del Partit Socialista d'Euskadi, tot sigui de passada, a uns nivells, diguem-ne, que Catalunya més aprofita. I la Comunitat Valenciana està tirant endavant unes polítiques amb molt mal finançament, que s'ha de dir. La Comunitat Valenciana o el País Valencià és una comunitat molt mal finançada, però que estan tirant endavant amb un govern compost i, per tant, sempre... Els governs compostos sempre tenen més dificultats. Està tirant endavant doncs, unes polítiques que estan molt bé i que, diguem-ne, i que no comencen a ser competitives i que li fan competència, en alguns casos, a la pròpia economia i a la pròpia iniciativa política de Catalunya. Clar, pel que comentes, estem com en un bucle del qual, diguem-ne, costarà molt de sortir, perquè fins que no es resolgui políticament el
problema territorial difícilment es podrà abordar altres problemes, no? Entenc. Bé, no sé. No sé què, què entens per... Jo crec que no s'abordarà el problema... Si per abordar el problema territorial vol dir que un dia es dirà i ara anem cap a un estat federal, això, dit així, això no passarà de moment. O sigui, en aquest moment, jo crec que, per exemple, ni el PP ni Ciutadans ni Vox, naturalment. I potser una part tampoc del Partit Socialista, encara que es proclami federal, però no està, diguem-ne, encara, jo crec, la situació com per anar d'aquesta manera. Ara, per introduir reformes en el terreny del finançament, per avançar en mecanismes, diguem-ne, federals, això sí que és important. Per exemple, en el tema de la... Com, amb allò que diuen que, en castellà, que fer de la necessitat virtut, no? Uh-huh. Amb el tema del coronavirus, s'ha vist, diguem-ne, que es poden fer, que es poden establir mecanismes d'això que s'ha dit la cogovernança, que no deixa de ser mecanismes federals de col·laboració, és a dir, en el terreny de la salut, i també es poden establir en altres terrenys, no únicament en el terreny de la salut, sinó en el terreny de la cultura, evidentment en el terreny de l'econòmic, de la industrialització d'Espanya, de trobar noves vies, diguem-ne, per no dependre únicament del turisme, és a dir, en el terreny de l'ecologia, de la sostenibilitat, no ho sé, eh? Jo tampoc no sóc un expert en aquestes matèries, però a mi em sembla que pensar que dir que fins que no resolem, que tots ens trobem a gust, home, això és una qüestió d'anar-ho fent a poc a poc. També és veritat que els grans partits, en aquest cas el Partit Socialista, i parlo des de l'esquerra, i Podemos, o Unidas Podemos, tenen responsabilitat de tirar endavant polítiques concretes que facin que l'Espanya plural, diguem-ne, doncs, sigui una realitat, és a dir, que ho sigui progressivament. És un tema de gestos, de polítiques, d'actituds, uh-huh. diguem-ne, i per tant, a trencar una mica, diguem-ne, la visió centralista d'Espanya i, diguem-ne, la presa de decisions s'ha de descentralitzar més. Això jo crec que és bastant, bastant clar. Però necessita, des del punt de vista de Catalunya, molt més compromís. Evidentment, sí que ha d'haver un compromís de Catalunya, dels catalans, dels partits polítics catalans, de les institucions catalanes, en la governabilitat d'Espanya. Per què es comprometre's amb la seva pròpia governabilitat? És a dir, jo recordo aquells, em sembla que eren els diputats d'Esquerra Republicana, que deien en l'anterior legislatura que estaven per 18 mesos. I d'això fa 3 anys o 4. Bueno, és que és obvi. I davant de l'obvietat, el millor que un pot fer és arrencar-se i posar-se a treballar. Mm-hmm. No, això anterior que comentava el bucle, ho deia més en el sentit de Catalunya, de que si Catalunya segueix instal·lada amb aquesta política de bloqueig a nivell territorial, que difícilment s'avançaran altres polítiques perquè, pel que sembla, una part de l'independentisme està com disposat a bloquejar-ho tot. Que no sé si ho comparteixes, això, o... És possible, i és possible, jo crec que en aquest sentit és possible que una part de l'independentisme estigui disposat a bloquejar-ho tot perquè forma part, ja, diguem-ne, de la seva manera de ser, de les seves polítiques, i perquè vol dir que fins ara fet d'això li ha anat bé i ha anat fent. Aquí jo crec que hi ha una part de responsabilitat important de la societat catalana. Quan dic la societat catalana em refereixo, doncs, en aquells sectors més, amb més capacitat d'influència, amb més força, de la societat catalana, que probablement no li han demanat a l'independentisme o a les figures, diguem-ne, clares de l'independentisme, un compromís o un canvi de rumb. I tothom té moltes responsabilitats. Per exemple, la responsabilitat d'Artur Mas, traient-se, diguem-ne, de sobre els problemes relacionats amb la crisi, amb un salt endavant cap a l'independentisme, un salt al buit, és molt fort.
però també és molt fort que determinades veus de la burgesia i del país que protesten quan lícitament, quan hi ha aldarulls al carrer i manifesta la seva preocupació, cosa que és absolutament lògica i normal i compartible, però que no expressessin amb aquesta contundència i amb aquesta força la seva preocupació quan veien quin rumb anava agafant la política catalana. Per tant, ara, si sóc optimista, no, de que aquest independentisme, com a mínim radical, formalment, canvi, i ara ets en una fase col·laborativa, això és molt... És difícil, no? Probablement, des del punt de vista... Des d'Esquerra Republicana, potser pot haver-hi més sensibilitat o des de la base o des d'altres partits. En aquest sentit, el PDeCAT no era exactament, pel que sembla, l'actitud que va ser la seva candidata, l'Àngels Chacón, o dels diputats del PDeCAT a Madrid, no és exactament la mateixa actitud dels diputats de Junts per Catalunya o dels diputats de la CUP. Parlo de Madrid ara. I tampoc de determinades polítiques. És a dir, amb una política molt més doncs, col·laborativa amb l'Estat, en el terreny econòmic, en el terreny social, de trobar algunes sortides. Si no es va per aquest camí, és que, a més, Catalunya ho pot passar globalment. Jo crec que perdrà pistonada. Diguem-ne, tot aquest mite, diguem-ne, muntat al voltant de que som els millors, això, diguem-ne, es desmuntarà, eh? Vull dir que s'ho haurien de pensar bé, això. D'altra banda, com a periodista, en els darrers anys, des de la teva opinió com a periodista, TV3 i Catalunya Ràdio han estat molt en el punt de mira d'una part de la població catalana, que han dit que eren els millors, bueno, que sobretot a Twitter o a les xarxes, una part dels catalans, i així també ho reflexen enquestes, han deixat de mirar TV3 o d'escoltar Catalunya Ràdio perquè entenen que són mitjans que diguem-ne, fan publicitat d'una part de la... Sí, bueno, el que passa és que això és... Sí, és no complicat. No sé quina opinió mira, tens. Tinc una doble opinió. És a dir, TV3 està fent un paper, sobretot TV3, un paper horrorós, des del meu punt de vista, perquè deixa a mig país fora. Això pel que fa a la informació quan afecta a la informació de Catalunya. Des del punt de vista de la informació general, TV3 és molt bona televisió. Per exemple, la informació internacional que fa TV3 és molt bona. Uh-huh. I té alguns professionals, com per exemple el corresponsal a Washington, el Xesco Reventer, que són personals excel·lents. Per tant, jo separaria l'orientació de la cadena del tema dels professionals i fins i tot de la informació. I una cosa és la cadena. I em sembla que han renunciat a una part important del públic que tenien, que era un públic plural, com és plural Catalunya. En el fet de renunciar a aquest públic o d'aquest públic que els hi hagi marxat, hi ha hagut un factor, de totes maneres, extern que ha influït, que és el fet que han deixat de donar partits al Barça. I el fet de deixar de donar partits al Barça, hi ha un públic que ha marxat de TV3. Ha marxat de TV3 i per tant, quan tu marxes ja no mires què ve després. I això els mateixos responsables de TV3 ja ho saben. I han preferit fidelitzar el segment independentista. Això ho explicava molt bé fa uns dies el Salvador Alsius, que va ser un dels periodistes que van estar al principi de TV3. Va estar presentant els telenotícies durant molts anys. I per tant, això ho explicava molt bé. Per tant, TV3, el futur de TV3 per ser viable, per ser d'allò, passaria per recuperar les franges de públic no independentista, i això voldria dir no esbiaixar ni els debats, ni les tertúlies, ni les informacions, ni els telediaris, tot això. És una mica patètic veure com només s'utilitzen els representants d'altres partits o d'altres posicionaments polítics només com a coartada del propi independentisme.
És a dir, es porta, fins i tot, a vegades, les opinions més reaccionàries. O sigui, moltes vegades s'utilitzen les posicions més reaccionàries per, com, allò per dir, veieu com nosaltres tenim raó? Clar, si tu el que portes com a adversari de la teva opinió és un que és absolutament salvatge el que està dient, doncs, home, és que llavors diu, nosaltres sí que som mesurats i bons i tenim raó. Aquesta és una, però jo també volia dir una altra cosa. L'opinió pública a Catalunya, l'independentisme, la configura TV3, sobretot, i Catalunya Ràdio, i RAC. I RAC se'n sigui, també no ens oblidem, que és privada, però està apuntada en el carro aquest. I és privada i vinculada al grup Godó. Ens queden però 5 minuts només d'entrevista. Tenim temps per una pregunta més. Molt bé. Voldria dir que, clar, que també es configura l'opinió pública de Catalunya a través de mitjans que tenen una visió esbiaixada de la política catalana, com és, per exemple, Antena 3 o Telecinco. És a dir, molts ciutadans de Catalunya, la seva opinió se la marquen a través de dos canals, deixo al marge de Televisió Espanyola i La Sexta, que tenen una visió més plural, però ni Antena 3, ni Telecinco, ni La 4 tenen una visió de Catalunya que respongui tampoc el que és la pluralitat de la societat catalana. Mm-hmm. L'última pregunta és per trencar una mica tant parla de Catalunya i per parlar una mica breument de la pandèmia. No sé quines conclusions n'hem d'extreure com a societat de tot el que ha passat. O quines lliçons? És més per un filòsof, potser, que per mi, això. Però vaja, home, jo crec que quan va començar la pandèmia, les primeres setmanes o mesos, estàvem convençuts de que tot canviaria, que tot seria millor, que hauríem après la lliçó, que l'aire al cel seria més net, que creixerien millor les plantes i que tots ens estimaríem més, per dir-ho, per resumir-ho, no? Jo crec que això, lamentablement, no és així, però sí que n'hauríem de treure algunes lliçons. Jo crec que una de les lliçons és la necessitat de que la societat sigui més cooperativa, més col·laborativa. Això em sembla que és evident, que hem de reforçar la sanitat, la salut pública, que s'ha de reforçar la investigació, la innovació, que s'ha de reforçar el que és les eines digitals, que hem d'apostar clarament per l'escola i per la gent jove. A mi em sembla que tot això és evident i que hem d'apostar per una indústria que no sigui només vendre sol, turistes i estades, diguem-ne, de gent que venen, diguem-ne, a consumir els bars. Jo crec que ha d'haver-hi un replantejament més tard o més d'hora, diguem-ne, del marc econòmic, perquè en aquest sentit Espanya i Catalunya i Balears i València i tot el que comentava abans ho estan passant molt malament quan tens una economia en la qual et bases molt amb els que han de venir de fora i quan tu no tens a la vegada capacitat per produir aquells elements mínims que et fan fort davant de l'adversitat. No? Jo crec que la lliçó seria una mica aquesta. Ara, hauríem de ser molt realistes. Quan deixes d'estar malalt, quan una persona està malalta sempre fa bones intencions. Diu tot el que farà quan estigui bo. I després, quan es veu les orelles, ja no ho fa. Per tant, la humanitat, la societat també es mou una mica amb aquests paràmetres. Però n'hauríem d'aprendre col·lectivament. Hauríem d'exigir als nostres polítics que no deixin que no deixin passar la pandèmia, que en pensin, que reflexionin, que ho comentin, diguem-ne, que n'extreguin conclusions. Mm-hmm. Doncs ens hem quedat sense més temps. Rafael Prades, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació i per les reflexions sobre Catalunya, TV3 i la pandèmia. Molt bé, gràcies a vosaltres per haver-me convidat.